Estimat Roger, per fi he desxifrat el manuscrit de la relíquia de la Verge. El text diu així: en el llac sec de 4 peixos, uno fuma tabaco de liar. Moltíssima sort. El doctor Pucatensis. Gràcies. De res, ja saps que jo faré tot per tu, professor Roger. Gràcies a esta carta. Trobaré l'última relíquia, la peineta de la Verge. Sandra, el sombrero de l'explorador. Adeu, Fervidade. Vaig a fer història. Tu saps on està la pista? Ho saps? El llac sec de 4 peixos. Os! Sandra, tinc algo important que dir-te. Crec que m'estan seguint. Si me passarà algo, dis-li a ma mare que l'estime. Ens veiem quan tinc alguna pista important. La peineta, la pista, on pot estar? On pot estar? On pot estar? Ah! En un llac sec de 4 peixos, uno fuma tabaco de liar. Merda, no és de liar. La pista! Sant Josep custodia la peineta, però què coño, per què és tot tan difícil? Si hi ha algú que me pot ajudar. Ma mare. Hola, mamá. Hola, ¿qué fas per ací? Estic en busca d'un tresor. Ai, no dices tonteries. Mare, espera, que vull comentar-te una cosa. Busca't una nòvia. Mare, deixa'm parlar. Necessito que em digues si Sant Josep o la peineta de la Verge te recorda. Pues casi que podéis mirar en la ermita de Sant Josep. Hòstia, claro. Com no se m'ha ocurrit? Moltes gràcies, ma. Vale. Gràcies per acompanyar-me, Sandra. Així, en l'ermita de Sant Josep, anem a descobrir l'última relíquia. La relíquia més ansiada. Per això hem vingut tots així. Per a que tu pugues presejar com jo, descobrir la peineta i me faig famós. Així que ale, a buscar. Tu per ahí i jo per així. Roger, pero me doy cuenta de que eres un idiota egoísta. Y no es diu peineta, es diu pinta. Adeu. Sandra, no! Sandra! Te necessite!